encara queden uns minuts perquè arribi un dels moments més esperats de la Festa Major per les comissions dels diferents carrers. Fa un any que treballen en els decorats, però en els darrers dies han hagut de córrer perquè la pluja els havia fet malbé. En primera posició, amb 224 punts, la plaça La Farga. L'emoció omple les cares dels membres de la plaça de la Farga, que per tercer any consecutiu pugen a la part més alta del podi amb un decorat medieval. Pensaven que no, perquè van tenir molts inconvenients amb la pluja, ho tenien tot destrossat, perquè la nostra base era el cartró, i bueno, va ser 12 hores sense parar, des de les 4 de la matinada, i al final el vam aconseguir. La segona posició se l'han dut al carrer de Sagunt. Ho han aconseguit amb un decorat inspirat en el 1714 i custodiat pels soldats de la Coronela de Barcelona. Molt satisfets, ja pensava veure de cara l'any que ve, això et motiva a continuar quan has tingut tanta feinada com la que hem tingut i amb il·lusió i amb ganes. Tota aquesta satisfacció contrasta amb la decepció del carrer de Finlàndia, que s'ha hagut de conformar amb la medalla de bronze. El far que hem posat a la portalada, que fa 8 metres d'alçada, i totes les làmperes que hi ha 150 peixos a cada làmpara, tallats, cosits i pintats un per un. Jo crec que hi ha feina que no l'han valorat. Enguany el concurs de guarniment de carrers ha tingut més competència. En aquesta edició hi han participat 16 carrers, un més que l'any passat gràcies a la incorporació del carrer de Rossend d'Arús.